Càrrec? Càrrec no tinc... Càrrec soc pare, em dic Josep Maria Coromina i soc pare, separat. Però col·labores aquí a l'associació, no? Col·laboro amb l'associació des de fa uns quants anys ja, per la defensa de la custòdia compartida dels menors. Explica'ns quins casos us trobeu aquí a l'associació. Aquí ens trobem casos de tota mena, però en realitat al final acaben semblant-se moltíssim els uns als altres. Bàsicament està molt lligat el que és la custòdia compartida amb la mala aplicació de la llei integral de violència de gènere, que és la causant que hi hagin milers i milers i milers de nens, de menors, òrfens de pare, bàsicament, normalment de pare, d'acord? Sense cap altra sortida. Bàsicament, quan hi ha una separació contenciosa, menors pel mig, generalment la custòdia d'aquests menors va cap a la mare sense que ningú es plantegi, sense que ningú investigui si és millor pels nens la custòdia compartida o que estiguin amb el pare o que estiguin amb la mare. El 95% de les custòdies van a favor de la mare i el pare d'un dia cap a l'altre es troba fora de casa seva, que l'han fet fora de casa seva, li han pres els seus fills, li han pres els seus calés, li han pres la seva vida psicològica. És un absolut desastre, o sigui, totes les avantatges van sempre cap a la mare i els homes els deixen bàsicament al carrer, sense recursos i destrossats emocionalment. I nosaltres aquí mirem de recollir firmes a favor de la custòdia compartida i assessorar la gent, no sempre pares, perquè aquí s'apropen també moltíssimes dones que estan a favor de la custòdia compartida també. Mirem d'assessorar-los en la mesura del possible sobre els passos a fer, sobretot al principi, que és quan no saben. La majoria de la gent, quan li passen aquestes coses, no sap absolutament res, ni de custòdies, ni de lleis, ni de res de tot això, i mirem d'encaminar-los, diguem-ne, una miqueta dins del seu periple judicial. Perquè, sense dir noms ni això, però quins casos concrets us trobeu amb pares i avis? Bueno, ens trobem molts casos en els quals la justícia ens deixa absolutament de banda. És que, ja dic, hi ha moltíssims casos, però en realitat l'esquelet més o menys del que explica la gent és exactament el mateix. Una separació contenciosa, la dona posa una denúncia falsa al marit, automàticament, i això confirmat per la policia, per Mossos d'Esquadra, bàsicament tenen les ordres de hagin proves, no hagin proves, d'entrada es detén a l'home, se'l porta al cuartelillo i demà ja veurem, d'acord? Llavors, en aquest cas, el daltabaix, sobretot emocional, per part dels homes és absolutament destructiu. És absolutament destructiu i a més és un procés que dura molts i molts anys, és molt i molt llarg i provoca moltíssim patiment i sobretot no ens hem d'oblidar d'una cosa, que al final això sembla que sigui una guerra, diguéssim, entre adults, entre pares i mares, quan en realitat aquí els més importants de tot són els menors i nosaltres pensem com a mínim que ja que van néixer amb un pare i una mare és absolutament necessari pel seu benestar que puguin gaudir del seu pare, de la seva mare, amb igualtat de condicions, perquè potser fins fa uns 40 anys la dona estava a casa i era l'home el que anava a treballar i portava els diners. Avui en dia aquesta realitat ha canviat absolutament i de la mateixa manera que les dones han entrat dins del mercat de treball amb les mateixes condicions que els homes també volem ser part activa i decisiva en la vida dels nostres fills. I de pas, doncs,